En aquesta novel·la que us comento, que es diu Fario, explico la història d'una noia que es diu Andrea, que és una adolescent que té problemes. Per què faig esment d'aquesta novel·la meva? Perquè en aquesta novel·la hi ha uns referents claríssims en aquesta pel·lícula que es diu El riu de la vida. És que és una novel·la, com la pel·lícula, que està centrada en l'art de la pesca i sobretot de la pesca amb mosca. A mi quan em van oferir la possibilitat de venir avui aquí a presentar una pel·lícula, ho van plantejar amb la idea que parlés de la pel·lícula de la meva vida, la pel·lícula que més m'havia impactat. Immediatament em va vindre al cap El riu de la vida.